Bona tarda a tots. Avui tenim una nova sessió, possiblement la última del curs de la Societat Catalana d'Economia, una sessió en la que en Xavier Quadras Morató ens parlarà del seu recent llibre publicat sobre independència política i la política monetària, una comparació dels casos de Quebec, Escòcia i Catalunya. Jo parlaré de dues coses, primer d'en Xavier Quadras Morató i després una mica del seu llibre. En Xavier Quadras Morató és igualadí, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona i després va fer el doctorat en Economia a la Universitat de York. S'ha dedicat bàsicament a la docència i a la publicació d'articles i de llibres. Va ser professor, i és encara professor d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra. L'any 1997, ja per veure dels primers treballs que va publicar, ja va dir, es va plantejar el tema de si podia el gelat, ice cream, l'article està publicat en anglès al Journal of Economics, si podia el gelat, és a dir, un bé perible, podia ser una moneda. No desvetllo quin és el resultat, la resposta a aquesta pregunta. La deixo per si la vol fer ell, en Xavier. Després, l'any 2009, va publicar un llibre sobre competitivitat i la evolució del saldo per cuenta corriente, que va tenir el Premi de Recerca del Consejo Económico y Social. Més endavant, l'any 2012, va publicar, conjuntament amb escrit amb Modest Ginjoan, un company també nostre, el llibre Sense Espanya. I el 2013 i 2014 va publicar, també conjuntament amb Modest Ginjoan, el llibre Com Àustria o Dinamarca. Ja veieu, doncs, quin ha estat, doncs, el compromís d'en Xavier Quadras Morató amb una visió, diguem-ne, de Catalunya. Ha sigut director de l'Escola Superior de Comerç Internacional, que depèn de la Universitat Pompeu Fabra. Ha dirigit projectes de recerca sobre temes diversos, sobre economia de la salut, sobre macroeconomia i teoria monetària i sobre economia espanyola i catalana. També he de dir, en relació a la Societat Catalana d'Economia, que n'és membre des de fa moltíssims anys, va ser secretari de la Junta de Govern en el curs 2011-2012, que és quan pràcticament va publicar aquest llibre que he dit abans, el Sense Espanya. Moltes gràcies, Xavier, per estar amb nosaltres. I ara parlaré una mica del que tracta el teu llibre, per resumir-ho. El teu llibre, Independència política i la qüestió monetària, una comparació dels casos del Quebec, Escòcia i Catalunya, publicat a la col·lecció Institut d'Estudis de l'Autogovern, aquesta obra presenta una anàlisi sistemàtica de la qüestió de la moneda i la política monetària en un país de nova creació, després d'un hipotètic procés d'independència, i es centra en l'estudi de tres casos, com he dit abans, el Quebec, Escòcia i Catalunya. Cap d'ells és un estat. L'estudi té un enfocament comparatiu i està basat en arguments que provenen de la teoria macroeconòmica moderna i de l'examen de casos històrics. Xavier, tinc el plaer i l'honor de passar-te la paraula perquè ens parlis d'aquest llibre. Després de la teva exposició, passaríem a un petit torn de preguntes que demano als assistents que les facin per escrit, perquè així abreugem, i a més es precisa més quin és el sentit de la pregunta o, si es vol, del comentari, i finalment farem la cloenda. Xavier, endavant, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Eduard. Veig que tinc el micròfon connectat. Bé, doncs, en primer lloc, m'agradaria agrair
doncs a la Societat Catalana d'Economia, la seva junta directiva i en especial el seu president, el professor Eduard Arruga, doncs haver-me convidat a fer aquesta xerrada sobre aquest meu llibre. I també, si de cas el que farem és compartir la presentació i així podrem anar. També volia agrair a l'Institut d'Estudis per l'Autogovern, on s'ha publicat aquest llibre, i en especial al seu director, el professor Ferran Requejo, que des del primer moment doncs, que li vaig fer la proposta, doncs va estar disposat a publicar-lo. Bueno, aquí veieu doncs, el lloc on el podeu obtenir sense cap mena de dificultat. Està accessible per tothom a la pàgina web de l'Institut i, per tant, doncs, diguem-ne que des d'aquest punt de vista no teniu excusa per no llegir-lo, encara que en podeu trobar d'altres perquè la vida és curta i, evidentment, hi ha moltes altres coses que es poden fer. I, finalment, també us volia agrair la presència amb tots vosaltres, doncs que, evidentment, doncs, heu decidit avui doncs, esmerçar una hora o així per estar amb nosaltres. Abans de començar, bueno, em vull excusar per tres coses. La primera, perquè la veritat és que és, aquest format és una mica intimidant. És a dir, a mi no, jo francament no ho he fet mai, això de parlar davant d'una pantalla i sense veure quasi bé ningú dels que m'escolten i no sé com sortirà. O sigui, que disculpeu-me, però fins i tot diria que estic una mica nerviós perquè això és la manca del costum. Suposo que això ens hi anirem acostumant tots i ho anirem superant, però jo la veritat és que he tingut moltes videoconferències aquests dies, però clar, eren reunions en les quals veies a quasi tothom, però un format així d'haver de fer una presentació sense tenir, diguem, el feedback de la resta de la gent, doncs és una sensació una mica estranya. La segona cosa és, bueno, en certa manera em sento quasi una mica frívol de demanar-vos que, doncs que gasteu una mica del vostre temps en un assumpte que no és el coronavirus, no? És a dir, sembla que només hi ha això i, de fet, evidentment, això és una cosa que ara mateix requereix tota la nostra atenció. Ha anat així, és a dir, ja fa molt temps que l'Eduard em va demanar aquesta presentació i jo estic molt content de que l'hagi pogut fer finalment amb aquest format. Jo crec que això és obrir nous camins i, per tant, doncs, em disculpo perquè doncs, no estem en el centre de l'actualitat, però en qualsevol cas jo crec que també és un tema interessant. I finalment també, bueno, havia pensat de disculpar-me pel fet de que avui, que finalment a Barcelona doncs, podem anar al bar, encara que sigui a la terrassa, doncs, us heu d'estar aquí escoltant aquesta xerrada, però de fet, no sé si disculpar-me perquè si anéssiu en un lloc amb wifi, doncs em podríeu escoltar des d'allà també. T'he dit que, de fet, no podríeu ser al bar i si no hi sou, doncs és més culpa vostra que meva, no? Bé, aquest és un tema que diguem-ne, m'ha interessat sempre des de la meva vessant d'economista que ha estat interessat en els temes monetaris. De fet, la meva tesi doctoral doncs va ser sobre temes monetaris i durant un temps doncs, vaig fer recerca que vaig publicar en algunes revistes internacionals, etc. Últimament doncs, he fet altres coses, però sempre m'ha interessat el tema monetari. I aleshores, aquest és un tema important, és a dir, dintre del que és els processos d'independència i doncs, els que analitzem en aquest llibre doncs, són els processos de tres regions, Quebec, Catalunya i Escòcia, que estan diguem-ne, dintre d'estats que es poden considerar democràcies liberals,
Doncs, evidentment, una de les qüestions importants és la de l'organització del règim monetari dels països de nova creació. I això es veu, per exemple, doncs, en el cas escocès. En el cas escocès, en el referèndum del 2014, doncs, com podeu veure en aquesta petita transparència, doncs, hi va haver una gran literatura abans i després del referèndum sobre la manera com calia organitzar el règim monetari d'una possible Escòcia independent si el resultat del referèndum hagués sigut que sí. I en concret, doncs, per exemple, el que teniu aquí en a la part de dalt, hi ha les anàlisis que van fer, que va presentar el Parlament de britànic, doncs, l'oficina del Tresor, Scotland Analysis, Currency and Monetary Policy, i Scotland Analysis, Assessment of Sterling Currency Union, és a dir, per una part hi havia una anàlisi de la qüestió monetària, de la qüestió de la política monetària i de la qüestió de la moneda, i per una altra part hi havia específicament una anàlisi molt detallada de l'avaluació que feia el Tresor britànic de la possibilitat de que es produís hipotèticament una independència en la qual doncs, Escòcia i la resta de la Gran Bretanya mantinguessin una unió monetària, per tant, mantinguessin tots la lliura esterlina sota, diguem-ne, la política monetària del Banc d'Anglaterra. De la mateixa manera, el govern escocès va fer la seva pròpia avaluació i en aquest cas doncs, hi havia els reports de la Fiscal Commission Working Group que va fer doncs, unes publicacions sobre el Macroeconomic Framework i aquí doncs, ja en aquest cas hi havia en aquesta comissió fins i tot dos premis Nobel com el professor Stiglitz i el professor Merlis i les diguem-ne, una mica ja ho veurem, però mentre que la conclusió a la que arriba el govern escocès és que desitjablement en la nova etapa d'independència doncs Escòcia i la Gran Bretanya, la resta de la Gran Bretanya, haurien de mantenir la Unió Monetària i per tant hi hauria una certa continuïtat amb la moneda en els dos països, doncs en el cas de les conclusions del govern britànic eren, diguem-ne, diferents en el sentit de que s'arribava a la conclusió de que, en primer lloc, l'status quo era millor pels escocesos que la possibilitat de la independència, lògicament, però, per altra part, es negava que la Unió Monetària pogués ser en interès de la resta de la Gran Bretanya, sobretot pels riscos fiscals que podria provocar pels contribuents britànics el fet de que, hipotèticament, en algun moment haguessin de rescatar o bé les finances públiques o bé el sistema financer escocès en una hipotètica unió monetària del Regne Unit. Del que seria el Regne Unit i Escòcia independent. I finalment, més endavant, el 2018, quan, diguem-ne, 4 anys després del resultat del referèndum, diguem-ne, els escocesos hi van tornar, hi ha una Sustainable Growth Commission que també parla, diguem-ne, del tema monetari i en aquest cas aquesta comissió arriba a la conclusió de que el millor sistema continua sent la Unió Monetària amb la resta del Regne Unit, amb el que en diuen una fórmula que ells en diuen Sterling Continuation, que bàsicament vol dir seria convenient que hi hagués una Unió Monetària, que aquesta Unió Monetària fos acordada entre els governs dels dos països, una Escòcia independent i la resta del Regne Unit, però si això no fos possible, l'argument de la comissió és que Escòcia hauria de fer servir
almenys durant un període bastant llarg de temps, la lliure esterlina, fins i tot sense l'acord del govern britànic. És a dir, hi hauria una mena de dolarització, o en aquest cas esterlinització, és a dir, que de manera informal, sense que hi hagués una unió monetària formal, Escòcia continuaria utilitzant la lliure esterlina. Aquesta és una mica la conclusió d'aquesta comissió. Aquí teniu la portada de la publicació en aquest cas. Recordem el cas català, doncs, durant el 2017 també doncs, hi va haver un debat sobre la qüestió monetària. Jo crec que el debat va ser més polític que econòmic, en el sentit de que quasi bé tots els economistes estaven d'acord que econòmicament el millor era la continuïtat de Catalunya dins l'euro, però, evidentment, hi havia una restricció política que era si Catalunya seria o no capaç d'aconseguir un acord que li permetés doncs, pertànyer a la Unió Monetària. I, per tant, diguem-ne, aquest va ser més el motiu de debat que no pas des del punt de vista econòmic. I finalment ens queda una mica més enllà el cas Quebequès. En el cas Quebequès doncs, hi va haver dos referèndums, si recordeu, el 1980 i el 1995. Curiosament, durant el referèndum de 1995, diguem-ne, totes dues parts, tant la part pro-independència com la part anti-independència, estaven d'acord en que la millor fórmula tant pel Quebec com per la resta del Canadà era mantenir la unió monetària del dòlar canadenc. Ara bé, el desacord estava en l'avaluació de si aquesta fórmula era viable políticament. És a dir, després d'un procés potencialment una mica amarg, de divorci de les dues comunitats, es necessitava una certa empatia política i una certa capacitat de fer acords que els independentistes, en certa manera, eren més optimistes al respecte. I després de que això s'hagi produït, doncs, baigons are baigons i, per tant, si és en el nostre millor interès, ho haurem de negociar. I, en canvi, els, diguem-ne, els no independentistes pensaven que el capital polític que es necessitava per poder fer això no seria present en el cas de, diguem-ne, el que succeiria després d'un referèndum d'independència en el qual el Quebec hagués votat que sí a la independència. Després parlarem de que, diguem-ne, aquest aparent consens de que la Unió Monetària del dòlar canadenc és la millor solució, doncs s'ha modificat una mica perquè doncs, l'economia ha canviat una mica també. I per tant, doncs, hi ha algunes anàlisis que ens diuen que potser això no és tant. Però això ja ho anirem veient. Aleshores, quan nosaltres analitzem aquest problema, bàsicament fem dos tipus de consideracions. Per una part, hi ha les consideracions que bàsicament venen de la teoria econòmica sobre quin és el disseny dels règims monetaris i de quina és la política monetària òptima. I bàsicament el que intentem és maximitzar el benestar econòmic d'un país a llarg termini i doncs una política monetària que permeti reduir la incertesa, que permeti l'adaptació als xocs econòmics, etc, etc. I, per tant, l'objectiu és maximitzar el benestar econòmic. I, per una altra part, més a curt termini, també ens fixem en la minimització dels costos de transició. És a dir, de manera inevitable, doncs es produeix una transició, en molts casos, entre un règim monetari i un altre, i aquestes transicions doncs, tenen costos. I aquests costos doncs, serien també els que s'haurien d'evitar. Hi ha un altre tipus de consideracions que són molt importants en totes aquestes situacions, que són les consideracions al voltant
de les restriccions polítiques i les restriccions institucionals. Que alguns règims monetaris que es proposen, doncs, moltes vegades ens requereixen acords i negociacions que són complicades i que potser són inviables políticament. I un exemple és el que dèiem abans. Podem estar tots d'acord que Catalunya hauria de mantenir l'ús de l'euro, però políticament potser aquest és un acord difícil perquè depèn, doncs, de la voluntat dels països que estan integrats a la Unió Europea i alguns podrien, doncs, per alguna raó, doncs, no permetre que Catalunya estigués integrada dintre de la Unió Monetària Europea. Aleshores, el llibre fa esment d'aquestes consideracions, però no hi entra de manera directa, és a dir, no és l'objecte central del llibre. L'objecte central del llibre és, sobretot, una avaluació més des del punt de vista de la teoria econòmica, si voleu, dels diferents règims monetaris. Aleshores, metodològicament, el que bàsicament he fet és utilitzar arguments que provenen de la teoria macroeconòmica moderna i, per tant, doncs, els arguments sobre les àrees monetàries òptimes, sobre l'elecció òptima dels tipus de canvi, sobre les crisis canviàries, etcètera, etcètera. I també, i això jo crec que li afegeix un cert valor al llibre, doncs hem utilitzat, doncs, diferents casos històrics que s'han donat. I, per exemple, doncs, hi ha el cas d'Irlanda. Irlanda és un país que és independent des de 1922, des de 1922 és pràcticament independent de la Gran Bretanya, però fins a cert punt podríem dir que és un país que, malgrat que ha sigut políticament independent des de 1922, no ha tingut una política monetària independent pràcticament mai. Recordem que de 1922 a 1979 la moneda irlandesa estava totalment referenciada a la lliura esterlina, que 1979 és l'any que Irlanda ingressa al sistema monetari europeu i, per tant, la moneda irlandesa passa a estar bàsicament referenciada al marc alemany. I, finalment, el 1999 i fins ara, doncs, a Irlanda la seva moneda és l'euro. Hi ha un altre cas molt interessant, que és el cas de Dinamarca, que Dinamarca és un país que té la seva pròpia moneda, malgrat ser un país de la Unió Europea, no està dintre de la Unió Monetària Europea, té la seva pròpia moneda, però no té política monetària, quasi bé. Per què? Doncs perquè Dinamarca té el seu tipus de canvi fixat a una altra moneda, en primer lloc el marc alemany i posteriorment a l'euro, des de 1982. Per tant, Dinamarca és un país que té un tipus de canvi fix des de fa 38 anys. I, per tant, com aquell qui diu, té la seva política monetària, la té referenciada al que era el Bundesbank en primer lloc i després el que és el Banc Central Europeu. No té una política monetària plenament autònoma des d'aquest punt de vista. També tenim el cas d'Eslovènia, que és aquest país d'aquí. Eslovènia és un país que va crear una moneda independent quan es va independitzar, en 1991, i es va integrar l'euro el 2007 i durant el període de 1991 fins al 2004, que és quan va ingressar en el sistema monetari europeu, va tenir una moneda amb un tipus de canvi flexible. És un cas interessant també pel nostre interès. També hi ha un altre episodi històric interessant per estudiar, que és el de la Unió Monetària de Txecoslovàquia. Ja sabeu que Txecoslovàquia es va dividir en dos països, la República Txeca i Eslovàquia, el que em van dir el divorci de Vellut, no? El Velvet Divorce. Els dos països van decidir mantenir la unió econòmica,
i la unió monetària. La unió econòmica volia dir bàsicament la mobilitat del treball i volia dir també la unió duanera. La unió monetària volia dir compartir la mateixa moneda i el mateix banc central. La unió monetària va durar 33 dies. És a dir, el primer de gener es va, diguem-ne, produir el procés de separació i el 2 de febrer es va anunciar que la unió monetària es dissolia i crec que llavors el 7 o el 8 de febrer es van posar en circulació les monedes eslovaca i txeca. Bueno, doncs, una unió monetària, i en aquest cas aquesta unió monetària, doncs, per què va ser tan poc reeixida? Doncs ja ho veurem també, però segurament perquè no era creïble. La manera com es va dissenyar no era òptima des d'aquest punt de vista. I finalment tenim els països bàltics, que els tenim també en aquesta part d'aquí. Els països bàltics són un exemple de països que s'independitzen, creen la seva pròpia moneda i en aquest cas fixen la seva moneda de manera molt, diguem-ne, mitjançant un currency board, és a dir, bàsicament fan servir un règim de convertibilitat, que veurem què volem dir amb això, fins al moment en el qual acaben entrant dintre de la Unió Monetària Europea i adopten l'euro. Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, també són un cas interessant. Una última consideració abans d'entrar una mica doncs, en matèria és, bueno, una paraula clau quan parlem de règims monetaris és la credibilitat. És a dir, és una cosa que jo m'he adonat doncs, que la paraula credibilitat en el llibre deu sortir molt sovint, i segurament la repetirem moltes vegades al llarg de la xerrada. És a dir, nosaltres sabem que la política monetària per ser efectiva, per exemple, per lluitar contra la inflació, ha de ser creïble. I els banquers centrals sempre estan preocupats per les expectatives d'inflació dels agents econòmics. Volen que els seus anuncis de política monetària siguin creguts perquè d'aquesta manera seran més efectius. I de la mateixa manera, la solidesa d'un tipus de canvi fix doncs depèn absolutament de la credibilitat que tingui en els mercats. És a dir, en el moment en el qual el tipus de canvi fix doncs, deixa de ser creïble, doncs és quasi inevitable doncs, que hi produeixin atacs especulatius i aleshores és quasi, de manera quasi irremeiable, doncs, aquest tipus de canvi fix doncs, deixarà de poder-se mantenir. Per tant, una cosa que veurem al llarg de la... i que bàsicament jo crec que queda ben recollit en el llibre és que hi ha una cosa que és fonamental i aquesta és la credibilitat del règim monetari perquè sigui la política monetària efectiva i perquè, diguem-ne, tingui la suficient solidesa davant dels mercats financers. Doncs anem a la primera part del que us volia dir, que és doncs el catàleg de... Si en certa manera, quan un país s'independitza, els règims monetaris que podria adoptar són aquests que tenim aquí. És a dir, per una part podria triar crear una nova moneda i per una altra part podria triar fer servir una moneda preexistent. Aquesta moneda preexistent pot ser la mateixa que ja feia servir, que seria l'euro en el cas de Catalunya, o la lliure esterlina en el cas d'Escòcia, o el dòlar canadenc en el cas del Quebec, o podria ser alguna altra moneda, és a dir, podria ser el cas del Quebec, podria ser el dòlar dels Estats Units, o en el cas d'Escòcia podria ser l'euro en comptes de la lliure esterlina. D'acord? Llavors, quan el país tria una moneda de nova creació, aquesta moneda doncs, pot decidir que el tipus de canvi d'aquesta moneda quedi determinat completament en els mercats de divises i en aquest cas parlem d'un tipus de canvi flotant, un tipus de canvi variable,
tindríem la possibilitat que el tipus de canvi sigui un tipus de canvi intervingut, i bàsicament això és intentar mantenir el valor de la paritat de la moneda respecte d'una altra moneda al voltant d'un determinat valor. Aquest valor pot ser fix, i aleshores seria un tipus de canvi fix, o podria ser un valor que varia. Per exemple, podríem dir doncs, que cada any es depreci la moneda un 2%, però que sapiguem exactament que es produirà aquesta mena de, això és el que en diuen crawling parity, no? que hi ha, que ens anuncien quina serà la depreciació al llarg del temps. Una especificitat o una, diguem-ne, un tipus de canvi fix reforçat és el que anomenem el règim de convertibilitat o el currency board, que en aquest cas bàsicament vol dir que l'emissió de moneda d'un país ha d'estar recolzada plenament pels actius monetaris que té l'emissor de la moneda. Els actius monetaris amb divises estrangeres. D'acord? Aleshores, això bàsicament vol dir que la moneda està recolzada al 100% pels actius amb divises i bàsicament això limita la capacitat de fer una política monetària discrecional. Quan es fem servir una moneda preexistent, doncs això pot bàsicament tenir dues formes diferents. Per una part, hi hauria el que anomenem la dolarització. La dolarització simplement és l'adopció d'una moneda estrangera com a moneda de curs legal en el nostre país, sense que necessàriament hi hagi un acord formal d'unió monetària. Per exemple, doncs, una economia dolaritzada és Europa, Kosovo o Montenegro, que fan servir l'euro sense estar dintre de la Unió Monetària, o a Amèrica Llatina hi ha Equador o Panamà o El Salvador, que també són economies dolaritzades. Bàsicament hi ha un acord de les autoritats del país de fer servir el dòlar, fins i tot sempre sense estar dintre de la Unió Monetària, en aquest cas dels Estats Units. I per una altra part, hi hauria la possibilitat d'adoptar la moneda formalment, formant part formalment de la Unió Monetària, en aquest cas, doncs, per exemple, doncs, si Escòcia o Catalunya acabessin doncs, sent països independents dintre de la Unió Europea i dintre de la Unió Monetària Europea i, per tant, adoptant l'euro. Bueno, hi ha una certa, diguem-ne, els macroeconomistes parlen de que hi ha una certa dinàmica bipolar, que al món cada vegada, diguem, trobem més països que fan servir un sistema de tipus de canvi flexible i per una altra part altres països que adopten formes d'integració monetària que són més o menys irreversibles, que en certa manera és per guanyar una major credibilitat. I aquestes serien, doncs, o bé la unió monetària, o bé la dolarització, prescindir de la pròpia moneda, o bé la convertibilitat. Però, malgrat això, els últims estudis, hi ha un estudi, per exemple, del 2019, que ens diu que els règims intervinguts encara són la majoria, és a dir, que encara la major part dels països tenen tipus de canvi que poc o molt són fixos o com a mínim estan intervinguts perquè es mantinguin dintre d'un determinat nivell i que el dòlar dels Estats Units encara és la moneda principal de referència. Aquesta és una mica el que nosaltres sabem. Bé, doncs dintre del que es podria fer tenim el cas del tipus de canvi variable, que és el primer dels règims monetaris que hem vist anteriorment. Bé, el tipus de canvi variable, bàsicament, és el que vol dir. Nosaltres tindríem la creació d'una moneda, en el cas de Catalunya, d'Escòcia o del Quebec, i aquesta moneda, el banc central del país decidiria
que el seu valor, la seva paritat, el valor de la seva paritat es decidís íntegrament en els mercats de divises. Aleshores, aquest, sense cap mena de dubte, és la fórmula que permet un major grau de llibertat per mantenir una política monetària independent, per exemple, doncs, per fer front a les fluctuacions econòmiques, però, a canvi, també provoca, evidentment, una major volatilitat canviària, que en molts casos és una font de xocs macroeconòmics i que, evidentment, el risc de devaluació que hi pot haver doncs, pot provocar unes primes de risc que siguin més elevades. És a dir, hi ha un major risc sistèmic provocat en aquest cas per aquesta possibilitat de que hi hagi una major volatilitat canviant. Un país que va procedir d'aquesta manera va ser Eslovènia. Si es recordeu, Eslovènia, el 26 de desembre de 1990, van fer un referèndum en el qual van votar de manera massiva a favor de la independència. Aquest resultat el van tenir al congelador un temps, fins que el 25 de juny de 1991 es va declarar la independència. Això va provocar unes certes escaramusses bèl·liques, un acord de pau. Una altra vegada van posar la declaració, en certa manera, al congelador, però finalment, a l'octubre de 1991, la declaració d'independència es va fer efectiva i una de les primeres conseqüències va ser l'alteració del règim monetari i bàsicament es va crear una moneda. La moneda és el tolar. Aleshores, aquesta moneda es va crear 1-1 amb el dinar iugoslau, bàsicament va substituir el dinar iugoslau. La història acaba quan Eslovènia, a l'1 de maig, entra a la Unió Europea. El 25 de juny del 2004 és admès el mecanisme de tipus de canvi 2 del sistema monetari europeu, que bàsicament doncs, fixa el valor de les monedes europees, i quan finalment, l'1 de gener del 2007, adopta l'euro. Eslovènia va ser un encert, segurament, crear la seva pròpia moneda i la política monetària que va seguir Eslovènia li va permetre, doncs, en primer lloc, deslliurar-se de l'episodi d'hiperinflació que va assotar a Iugoslàvia, que va ser un dels pitjors episodis d'hiperinflació de la història. Penseu que això no ho vull dir de memòria, però el juny de 1992, a l'octubre de 1991 es va crear el dòlar i la paritat era 1-1. El juny de 1992 un dòlar podia canviar-se per 25 dinars de Iugoslàvia. Per tant, hi havia hagut una depreciació per culpa doncs, del procés inflacionari que ja estava afectant prèviament l'economia eslovena abans de la declaració d'independència, però que afortunadament amb un nou règim monetari i una política monetària més disciplinada i més adequada doncs es van poder estalviar tot aquest procés. Aleshores, la política monetària eslovena va aconseguir reduir la inflació, va aconseguir una estabilitat canviària bastant notable i això, juntament amb la bona salut de les finances públiques, doncs va permetre una convergència dels tipus d'interès real i veieu que ja us estic dient tots els criteris nominals de Maastricht, és a dir que l'economia eslovena a poc a poc va anar progressant adequadament fins a poder ingressar a l'euro doncs, a l'any 2007. Una altra possibilitat és el tipus de canvi fix.
En aquest cas, bàsicament, el que el Banc Central del país, hi ha la creació d'una moneda independent, en el cas de Catalunya, de Quebec o d'Escòcia, i bàsicament el Banc Central del país el que fa és comprometre's a intervenir en els mercats de divises per mantenir la paritat de la moneda respecte d'una altra moneda, que podria ser l'euro o el dòlar canadenc o el dòlar estadounidenc, depèn de la política que es vulgui fer, amb unes bandes de fluctuació. La flexibilitat de la paritat dependria d'aquestes bandes de fluctuació. Evidentment, això imposa moltes restriccions a la formulació de la política monetària. És a dir, la política monetària ara està mirant sobretot el mercat de divises. Quan nosaltres pensem en política monetària, pensem en la determinació dels tipus d'interès a curt termini, doncs ara el tipus d'interès a curt termini no es pot allunyar en cap cas del tipus d'interès a curt termini de la moneda de referència, perquè això, evidentment, provocaria variacions en la paritat, que és el que es vol intentar evitar. Per tant, per una part tens que la política monetària té menys graus de discrecionalitat, però per això mateix el país, en certa manera, està important credibilitat. És a dir, és allò de lligar-se a un mateix les mans, no? És a dir, la política monetària té credibilitat perquè segueix la política monetària que fa un banc central que té una reputació antiinflacionista, per exemple. I això vol dir que nosaltres també tindrem una política monetària antiinflacionista. Per tant, menys discrecionalitat de política monetària, menys capacitat, per exemple, per enfrontar-se a les fluctuacions econòmiques, més credibilitat monetària i, lògicament, menor risc canviari i menors costos de transacció derivats, òbviament, de la volatilitat canviària. Un país interessant, que ja ho hem dit abans, que segueix aquest tipus de canvi fix des de 1982, és Dinamarca. A Dinamarca, 1982, estava en una situació de crisi econòmica bastant profunda, devaluacions contínues, inflació elevada, desocupació elevada, dèficit públic, primes de risc molt elevades, dèficit de la balança per compte corrent, és a dir, tenia una situació que necessitava reformes estructurals importants, i una de les reformes estructurals que es va acabar adoptant i que s'ha mantingut al llarg del temps, independentment del color polític dels governs que hi ha hagut, doncs va ser la de fixar el tipus de canvi al marc alemany i posteriorment a l'euro. Si comparem amb altres països nòrdics, doncs, és un cas únic en aquest cas, perquè tant Suècia com Noruega segueixen un objectiu d'inflació, inflation targeting, no? Des de ja fa bastants anys, i Finlàndia, que també ho feia, es va integrar a l'euro. El cas de Dinamarca és curiós perquè és un país que ha renunciat a estar dintre de la Unió Monetària Europea, ha renunciat a l'euro, però en canvi, amb aquesta fixació d'aquesta paritat, també està renunciant al principal que podria fer fora de l'euro, que és una política monetària independent. Per tant, en certa manera, és curiós, no? que hagi decidit que no vol adoptar l'euro, però alhora estigui fent una política monetària que bàsicament és la mateixa que la del Banc Central Europeu. Una cosa important és que moltes vegades els tipus de canvi fix acaben en desastre, acaben en crisis canviàries. I aquí doncs, només em referiré, ho teniu aquí, a la crisi asiàtica, 1997. Molts països que tenien el tipus de canvi fixat al dòlar,
començant pel cas de Tailàndia, que és el primer que no es va produir, però que va arrossegar tots els altres països, Corea, Indonèsia, Filipines, etcètera, etcètera, que van patir devaluacions molt importants en molt poc temps. I un altre cas també molt conegut és el de la història de la lliure esterlina en 1992 dintre del sistema monetari europeu, en el moment en el qual Alemanya apuja els tipus d'interès, Anglaterra, o millor dit, la Gran Bretanya, està en una situació econòmica bastant desesperada en termes d'atur, etcètera, etcètera, i per tant no pot pujar els tipus d'interès de la mateixa manera i ha d'acabar finalment renunciant al tipus de canvi fix i ha de passar al tipus de canvi variable, que és el que s'ha mantingut des d'aleshores. Passem a la tercera possibilitat quan es crea una moneda pròpia, que és la del règim de convertibilitat. Bé, aleshores, en aquest cas el que succeeix és que el tipus de canvi normalment està fixat per llei. És a dir, que en aquest cas és la llei la que fixa la paritat, no la política del Banc Central, sinó que hi ha com un reforçament d'aquesta paritat. I això, en certa manera, el que fa és dotar de major credibilitat aquesta, diguem, política monetària encaminada a mantenir aquesta paritat. Bàsicament el que succeeix és que la Unió Monetària Domèstica, la moneda catalana, la moneda quebequesa, la moneda escocesa, estaria recolzada al 100% per les reserves de divises i, evidentment, això limitaria de manera molt important la capacitat de fer política monetària, d'emetre moneda d'aquests països que estiguessin en aquest sistema. I, per últim, doncs hi ha una mena de mecanisme autocorrector a la balança de pagaments, és a dir, quan hi ha un creixement del dèficit de la balança de pagaments, llavors hi ha una baixada de l'oferta monetària i, per tant, hi ha una davallada de la despesa. És a dir, en certa manera, hi ha una política procíclica, que és un dels problemes, potser, que podríem dir. Alguns exemples d'això. Hi ha exemples exitosos, que són els dels països bàltics. Els països bàltics, des del moment de la independència, van adoptar solucions molt similars als règims de convertibilitat. Això va provocar que en els anys bons previs al 2008 hi haguessin booms brutals, però al mateix temps el que això va provocar és que amb la crisi financera es va produir una situació en la qual la política monetària necessàriament havia de ser una altra, havia de ser diferent. Hi va haver una discussió molt interessant en la qual fins i tot els economistes del Fons Monetari Internacional deien que el que heu de fer és devaluar. És a dir, el tipus de canvi fix segurament és insostenible i el que ens aconsellaria la teoria econòmica és que davant del problema que teniu, doncs devalueu la moneda. No ho van fer. Per què no ho van fer? Bueno, segurament jo crec que sobretot hi ha consideracions geopolítiques. Els països bàltics tenen a Rússia a costat, sempre mirant, i per tant, per ells és una qüestió de vida o mort la integració dintre d'Europa. Per tant, malgrat que va implicar una devaluació interna, és a dir, la devaluació no va ser una devaluació monetària, sinó que va ser una devaluació interna d'una magnitud molt considerable, per tant, un sacrifici molt important per a la població. Això va ser possible, probablement, perquè l'objectiu final era aconseguir l'entrada dintre de la Unió Monetària, per tant, una major integració de l'economia dels països a Europa. I, per tant, deslliurar-se una mica més de la influència russa. És una interpretació personal. Hi ha altres països que tenen aquest tipus de règims de convertibilitat. Hong Kong, per exemple, des de 1983, un any abans de l'acord de la Gran Bretanya i la Xina. I també és el cas, encara que en aquest cas era un règim una mica heterodox, d'Argentina,
I en aquest cas, Argentina va acabar malament l'any 2001 amb també una devaluació. I per tant, és a dir, en certa manera el cas argentí també és una mica un avís de que no hi ha una panacea amb aquests règims de convertibilitat. Passem a parlar de la dolarització o podríem parlar de la euroització, si parlem de l'euro, com la moneda. És a dir, en aquest cas el que tenim és que el país adopta com a moneda de curs legal una moneda estrangera sense formar part de la Unió Monetària. Aleshores, en aquest cas, això té una utilitat evident, que és garantir la continuïtat de la moneda, minimitzar els costos de transició i minimitzar els costos de transacció perquè, evidentment, doncs, es manté la mateixa unitat monetària. El problema important quin és? El problema important és que el país no té accés directe al banc central que controla la moneda. I, per tant, perd una funció important del banc central, que és la funció de prestamista de darrera instància. Quan ja hem mencionat abans alguns països que estaven dolaritzats, en general són països petits, en general són països que han tingut problemes monetaris i problemes polítics importants. Kosovo, Montenegro, després de la dissolució de l'antiga Iugoslàvia, Ecuador, després d'un procés d'hiperinflació important, i l'excepció aquí potser era El Salvador, que és una economia molt petita, a Centroamèrica, que és un país que sí que de manera, diguem-ne, conscient va adoptar el règim de dolarització doncs, com a part d'un procés de reforma econòmica. Però en general són casos en els quals un altre cas, per exemple, és el de Zimbabwe, després de la hiperinflació, doncs, pràcticament és una mesura desesperada doncs, fer servir el dòlar, perquè el dòlar és una moneda que les autoritats monetàries domèstiques no poden manipular i, per tant, diguem-ne, ens assegura l'estabilitat monetària. I, finalment, tenim la Unió Monetària, que en aquest cas doncs, voldria dir que el Quebec forma part d'una Unió Monetària, per exemple, amb la resta del Canadà, la Unió Monetària del dòlar canadenc. Escòcia forma part d'una Unió Monetària sota el comandament del Banc d'Anglaterra, que seria la Unió Monetària de la lliure esterlina, o Catalunya doncs, forma part de la Unió Monetària Europea i utilitza l'euro i, diguem-ne, gaudeix o pateix, com vulguem dir, la política monetària del Banc Central Europeu. En aquest cas, això ens permet mantenir la continuïtat de la moneda. En aquest cas, els costos de transició i els costos de transacció són quasi bé mínims. I, a més, doncs, evidentment, el país té la política, o pot gaudir de la política monetària comuna i els serveis del Banc Central. Aleshores, una unió monetària també pot tenir problemes i bueno, ja ho hem vist amb la Unió Monetària Europea, però en aquest cas, el cas de Txèquia i Eslovàquia és un cas una mica més extrem en el sentit de que l'1 de gener de 1993 doncs, Txecoslovàquia es va dividir en dos països i el 2 de febrer de 1993 aquests dos països havien acordat mantenir la Unió Monetària, és a dir, mantenir una mateixa moneda i una mateixa política monetària, però el 2 de febrer de 1993 aquesta Unió Monetària es va acordar la seva dissolució i el 8 de febrer de 1993 les noves monedes entren en circulació. Va, podríem parlar del per què. El per què segurament és que des del primer moment aquesta Unió Monetària es va concebre més com un període de transició, amb la qual cosa no tenia cap mena de credibilitat, que com una unió monetària amb una voluntat de permanència. Aleshores, en aquest cas, aquests dos països van entrar a la Unió Europea l'1 de maig del 2004 i han seguit, diguem-ne, camins monetaris diferents, perquè Eslovàquia
va ser admesa al mecanisme de tipus de canvi 2 el 25 de novembre del 2004 i l'1 de gener del 2009 es va integrar l'euro i, en canvi, la República Txeca no ha entrat encara al mecanisme de tipus de canvi 2 i, per tant, segurament encara falta un cert temps perquè es pugui integrar dintre de l'euro. La pregunta que ens podríem fer, i això és una mica el que repassem també en el llibre, és quins són els criteris que ens podrien, que podríem fer servir per avaluar una mica la bondat, la desitjabilitat d'aquests diferents règims monetaris. I aleshores, nosaltres, en un dels capítols del llibre, bàsicament el que donem és 5 diferents criteris que tenen a veure, doncs, amb la minimització dels costos de transició, la transició d'un règim monetari a un altre. Això es donaria només en un moment del temps, en el moment en què hi ha la transició. Doncs clar, per exemple, canviar de l'euro a una nova moneda doncs, implicaria uns determinats costos de transició que no tindria, per exemple, doncs, mantenir la unió monetària. D'acord? O dolaritzar l'economia, en aquest cas, euroïtzar l'economia catalana, diguem, si fos el cas que no s'entra dintre de la Unió Monetària Europea, però les autoritats monetàries catalanes decideixen mantenir l'euro com a moneda de curs legal. Després hi hauria els costos de transacció, les consideracions al voltant de la política monetària òptima, de la política fiscal i de l'estabilitat financera. Un primer criteri seria, hem d'intentar minimitzar els costos de transició. Els costos de transició, alguns són relativament, s'hauria de crear una nova estructura institucional, un nou banc central, hauríem de, en alguns casos, substituir físicament els bitllets i les monedes i redenominar els contractes i els preus. En el cas de la Unió Monetària s'hauria de negociar les normes i les institucions comunes, però el més important, sense cap mena de dubte, serien els costos derivats dels moviments especulatius que es podrien associar a la substitució de la moneda. És a dir, si nosaltres decidim crear una nova moneda, en el cas del Quebec, en el cas d'Escòcia, en el cas de Catalunya, i els agents econòmics perceben que aquesta és una moneda que es pot depreciar, doncs evidentment el que succeiria és que probablement es produirien atacs especulatius importants i fugues de capital, perquè evidentment tothom voldria defensar els seus estalvis. Per tant, aquest seria segurament el cost de transició més important, és a dir, el fet de que un canvi de règim monetari d'aquest estil pot provocar pertorbacions importants en alguns mercats financers. Els costos de transacció, evidentment, quan, per exemple, en el cas d'Europa, doncs el motto una mica és one market, one money. Si volem un mercat únic, doncs per minimitzar els costos de transacció necessitem una moneda única. Això ens estalvia els costos directes derivats del canvi de moneda i els costos, diguem, en termes de la comparació de preus quan estan en diferents monedes són menys transparents. Això també dificulta les transaccions. I sobretot també hi ha els costos que provoca la incertesa sobre el valor dels tipus de canvi entre diferents divises. És a dir, hi ha la volatilitat canviària, doncs ens provoca incertesa al respecte del valor de les nostres inversions, exportacions, importacions. I, per tant, nosaltres sabem aquests menors costos de transacció poden augmentar el comerç, poden, i de fet augmenten la integració dels mercats financers, i ho hem vist en el cas de la Unió Monetària Europea, i poden ajudar a la reducció també del risc sistèmic, de les primes de risc. Per què? Perquè la prima de risc, en part, és una prima per la possible devaluació de la moneda. I, evidentment, en el moment en el qual hi ha un tipus de canvi fix creïble,
o hi ha un règim de convertibilitat o hi ha la integració dintre de la Unió Monetària, doncs aquest risc d'avaluació, aquest risc de depreciació, es minimitza de manera important. Ens interessa molt també parlar de la política monetària. És evidentment que el règim monetari, ja ho hem dit, determina de manera important quina és la discrecionalitat de la política monetària. Si la nostra economia és asimètrica respecte d'una altra economia, segurament no és una bona idea tenir un tipus de canvi en referència a la moneda d'aquella economia, és a dir, una política monetària comuna no ens servirà amb tots dos, però en canvi hi ha altres mecanismes d'ajust que poden substituir almenys en part la política monetària, com són els ajustos via el mercat de treball o una major integració financera o determinades actuacions de política fiscal que, en certa manera, facilitarien que una política monetària comuna fos més o menys desitjable pels... Aquí el que estem comparant és la no possibilitat de tenir una política monetària comuna amb el fet de que estem estalviant costos de transició si mantenim la mateixa moneda i ens mantenim en una unió monetària o tenim un tipus de canvi fixat, etcètera, etcètera. D'acord? Pel que fa a la política fiscal, el que també expliquem al llibre és que el règim monetari, doncs, lògicament, condiciona la política fiscal. Per una part, el Banc Central, clar, si estàs en una unió monetària, si estàs en una economia dolaritzada, no tens un accés directe al Banc Central. I el Banc Central pot intervenir als mercats de deute i, per tant, reduir la prima de risc, per exemple, i facilitar l'endeutament d'una economia, per tant, facilitar la seva política fiscal, o també finançar directament, en alguns casos, el dèficit. I això, històricament, també ha sigut una cosa que ha succeït. De la mateixa manera, segons tinguem un règim monetari o un altre, la necessitat de l'estabilització gràcies a la política fiscal és major o menor. Si tenim una política monetària comuna, doncs, lògicament, l'estabilització haurà de venir d'altres maneres. I una d'aquestes maneres pot ser la política fiscal. Evidentment, el règim monetari també influeix en els costos d'endeutament de l'Estat, la prima de risc, i per tant la facilitat i la capacitat per fer aquesta política fiscal. I finalment també sabem que en una unió monetària, per exemple en la Unió Monetària Europea, doncs moltes vegades hi ha normes fiscals, el Pacte d'Estabilitat i Creixement, per exemple, que el que estan fetes per reduir la interferència de la política fiscal dintre de la política monetària. I per tant, un règim monetari que fos de pertinença a una unió monetària, la Unió Monetària Europea, per exemple, també restringeix la política fiscal. I, finalment, l'estabilitat financera, el paper del Banc Central com a... Sobretot, és el paper del Banc Central com a institució que fa de prestamista des de l'instància, que, evidentment, és molt limitat en el cas de la Unió Monetària i la dolarització, també és molt limitat en el cas del règim de convertibilitat, és relativament limitat en el cas del tipus de canvi fix i ho és molt menys en el cas del tipus de canvi variable. Això és ja per anar acabant algunes conclusions al respecte dels tres casos que ens afecten. Aleshores, ja ho hem dit una mica al començament i amb això seré una mica més breu. Hi ha el cas del Quebec, el referèndum del 95. Aleshores, des del punt de vista econòmic, pràcticament tots els economistes estan d'acord amb l'optimalitat de la Unió Monetària del dòlar canadenc. És a dir, el que és òptim és que el Quebec i la resta del Canadà mantinguin la Unió Monetària del dòlar canadenc. Per què? Bueno, perquè això els servirà per estalviar els costos de transició, els costos de transacció, etcètera, etcètera. Ara bé, la qüestió és políticament viable
aquí hi ha el punt de controvèrsia. Pels independentistes quebequesos això no seria un problema. Pels unionistes, pels federalistes d'Ottawa, doncs aquest seria el problema. No? No sabem fins a quin punt això és la retòrica pre-referèndum, és a dir, que evidentment els federalistes no volen posar fàcil als independentistes el after-referèndum i, per tant, doncs, és lògic que és racional des del seu punt de vista i posin totes les pegues possibles. La situació actual, bé, l'anàlisi és una mica diferent actualment, per diverses raons. Una, perquè la qüestió de la independència al Quebec ha perdut una mica d'actualitat, ja no és un tema candent, diguem-ne. I una altra, perquè hi ha hagut dos aspectes importants de l'economia quebequesa que han variat d'una manera important i que donen alguns aspectes diferents a l'anàlisi. Un és el fet de que alguns economistes han dit que el Quebec pot estar patint o ha estat patint durant un temps el que els economistes anomenen la malaltia holandesa. No? Per què? Les exportacions de béns, de recursos naturals d'algunes regions del Canadà, bàsicament el que hem fet és fer que s'apreciés el tipus de canvi nominal del dòlar canadenc i això ha perjudicat la competitivitat dels sectors manufacturers exportadors que sobretot estan al Quebec i a Toronto. Aleshores, alguns economistes quebequesos han començat a dir, home, si ens independitzéssim i perdríem des del punt de vista fiscal, perquè fiscalment el Quebec és receptor net, i a més, si ens mantinguéssim en la Unió Monetària, estaríem en una situació en la qual l'apreciació del tipus de canvi nominal del dòlar canadenc perjudica la nostra competitivitat, és a dir, que estaríem en el pitjor dels mons. Aleshores, des d'aquest punt de vista, hi ha alguns... Tot això és bastant hipotètic, perquè, evidentment, no és un debat que es plantegi... Si es planteja a nivell de, doncs, dels cercles, diguem-ne, economistes més teòrics, si voleu, però vull dir que en certa manera, s'ha plantejat si no seria òptim des del punt de vista econòmic pel Quebec doncs, acostar-se al dòlar dels Estats Units en comptes de mantenir-se dintre el que seria la zona del dòlar canadenc. Escòcia. El cas d'Escòcia és un cas complicat des del punt de vista polític, perquè, clar, i el Brexit encara el complica una mica més, perquè, clar, una de les pretensions dels escocesos és integrar-se dintre de la Unió Monetària, dintre de la Unió Europea, si fossin independents. Però, esclar, a no ser que tinguin una excepció com la que tenen Dinamarca o el Regne Unit fins que va marxar, doncs tard o d'hora haurien d'adoptar l'euro. Per tant, és un problema complicat perquè, en certa manera, els escocesos es veurien obligats a sortir de la lliura esterlina, crear la seva pròpia moneda, complir les condicions de Maastricht amb aquesta pròpia moneda i aleshores adoptar l'euro. La qual cosa és absurda, perquè entremig hi ha dues substitucions de moneda de la lliura esterlina cap a la nova moneda escocesa i de la nova moneda escocesa cap a l'euro. Entremig, els escocesos, en les seves últimes publicacions de la Comissió pel Creixement Sostenible, doncs, insisteixen en l'adopció de la lliure esterlina, fins i tot sense la Unió Monetària, la Sterling Continuation, davant del fet de que des del Regne Unit, el seu govern i el Banc d'Anglaterra doncs, es considera que la Unió Monetària del Regne Unit no seria desitjable des del punt de vista del contribuent de la resta del Regne Unit perquè hi hauria la possibilitat... És a dir, amb el cas de la Unió Monetària de la lliure esterlina i també del dòlar canadenc es dona una situació una mica complicada perquè en aquest cas tindríem
una unió monetària de dos països, Quebec i la resta del Canadà, Escòcia i la resta del Regne Unit, en el qual un dels dos és relativament petit, l'altre és més important, i aleshores, en certa manera, ens trobaríem amb una situació en la qual, des del punt de vista monetari, el Banc d'Anglaterra o el Banc del Canadà estaria mirant més a la part més important, la resta del Regne Unit i la resta del Canadà, i estaria imposant, en certa manera, als que s'han independitzat. És a dir, que en certa manera és quasi incompatible amb la idea d'independència, no? I, per tant, no sabem fins a quin punt això seria políticament viable o no. Tot i que els escocesos, amb tots els seus anàlisis, sempre mantenen la desitjabilitat de la continuació de la lliura esterlina, almenys durant un període de temps llarg. I, finalment, tenim el cas de Catalunya. Clar, el cas de Catalunya el tindríem... Clar, si ens trobéssim en una situació de divorci a la txecoslovaca, probablement tothom estaríem d'acord que si volem fer les coses de manera civilitzada i adequada, doncs el millor seria mantenir la continuïtat de l'euro, perdó, la continuïtat de Catalunya dintre de la Unió Monetària. Per tant, mantenir la continuïtat de la moneda. Això segurament és en el millor dels interessos dels catalans i en el millor dels interessos dels europeus un cop s'ha produït la independència. Això no sabem si serà així, no sabem si és viable obtenir aquest acord polític que permetés que les coses anessin d'aquesta manera i, per tant, potser ens podem imaginar que hi hauria una transició que tard o d'hora segurament ens conduiria cap al reingrés a l'euro i aquesta transició doncs, hauria de passar o per l'adopció de l'euro sense pertànyer a la Unió Monetària Europea, per tant, la euroització de l'economia catalana, amb els riscos que això implica des del punt de vista doncs, de possiblement la dificultat d'accedir a la liquiditat del Banc Central Europeu i, per tant, diguem-ne, riscos en els mercats de deute i en els mercats i riscos des del punt de vista de les institucions financeres. Per tant, la necessitat de tenir una política fiscal i una política financera extremadament disciplinada que permetés una credibilitat del país i que permetés minimitzar qualsevol mena d'accident o l'altra alternativa és la creació d'una moneda catalana, que en aquest cas doncs, podem imaginar, per exemple, una situació a la danesa, una moneda catalana que tingués una paritat fixa respecte de l'euro, si és que això d'alguna manera es pogués fer creïble, cosa que necessàriament exigiria doncs, un compromís clar i molt determinat, no? Que fos que els mercats financers ho poguessin veure d'aquesta manera. I em sembla que m'he allargat una mica massa, m'heu de disculpar per això, Eduard, però si voleu, a partir d'ara, qualsevol pregunta que jo pugui contestar, estaré encantat. Moltes gràcies, Xavier. Sí, t'has passat una mica de temps, però ha pagat la pena, eh? Ha pagat la pena i crec que ens has donat una bona lliçó del que convindria amb aquesta possibilitat, diguem-ne, de quina seria la moneda que tindríem els catalans, fos l'euro o fos una moneda pròpia. No sé si hi ha masses, no sé si hi ha preguntes per part dels nostres assistents. De moment veig que no, almenys no se n'han escrit. Però jo et faria una i és referència a potser un tema que potser no has tractat avui a la conversa gaire, a la xerrada, i és el paper dins del Fons Monetari Internacional si crees una pròpia moneda. Evidentment, a Catalunya estem acostumats a tenir una moneda que des de l'any 1960 és una moneda convertible amb els altres. Si creem una moneda
amb el nom que sigui, a Catalunya, una moneda pròpia, evidentment, a part un tipus de canvi fix, que segur és una de les condicions, em penso, del Fons Monetari Nacional, Internacional, ens interessaria tenir que fos convertible, és a dir, que no fos la moneda de molts països que no tenen una convertibilitat, és a dir, que la moneda fora del seu país no serveix per res. Què en penses de tot això, Xavier, d'aquest paper que pot jugar el Fons Monetari Internacional amb una moneda pròpia? Lògicament, clar, la creació d'una moneda pròpia hauria... Si, per exemple, agafem el cas d'Eslovènia, Eslovènia el que van fer va ser, en el moment de la creació de la moneda, crear el Banc Central, dotar el Banc Central de l'operativitat per poder actuar, diguem-ne, per fer la política monetària, i al mateix temps una de les principals coses que va fer va ser unificar els mercats de divises per assegurar que la moneda fos convertible i que les intervencions del Banc Central en els mercats, perdó, que la política de tipus de canvi del Banc Central fos a través de la intervenció en els mercats. Per tant, sí, en principi, el desitjable seria que la moneda fos convertible, evidentment. No sé si he contestat la pregunta. Ens interessa que la moneda sigui convertible. Animo els assistents a que, si volen fer-te alguna pregunta, ara és el moment. Potser ja he dit abans que la feu per escrit, si algú la vol fer verbalment, crec que ha d'apretar un botó on hi ha una mà, aixecar-la o posar questions and answers i veure si hi ha alguna pregunta. Ho deixo en mans dels nostres assistents, que de moment estem en número de 36, és a dir, és una bona assistència en aquesta sessió per via informàtica. No trobo que hi hagi preguntes. Ara en veig una, em penso. Ara te la diré. No, em diu el tècnic de que no hi ha cap pregunta, potser ara alguna. Sí, en Xavier Mateus Planes, un tocaio teu, pregunta: quin seria el règim òptim pensant en esdeveniments com el del Covid-19? És a dir, amb la situació actual, quin seria el règim monetari òptim per a la nostra situació? Ho pregunta en Xavier Mateus Planes. Gràcies, Xavier. Gràcies, Xavier. Bueno, evidentment, en la situació actual està clar que és molt important el paper dels bancs centrals. Els bancs centrals estan donant molta liquiditat i tots els economistes estan dient que aquest és un paper fonamental. Per tant, diguem-ne, el règim monetari òptim, bueno, tu pots tenir el teu propi banc central i aquest banc central podria emetre diners i donar liquiditat, i això ho podria fer com menys restriccions tingués des del punt de vista del tipus de canvi, doncs, evidentment, ho podria fer amb major discrecionalitat. Per tant, per una part, hi hauria el tipus de canvi que no estaria fixat, un tipus de canvi variable. Per tant, aquí ens situaríem en un extrem, diguem. L'extrem seria la teva pròpia moneda amb un banc central que té poques restriccions des del punt de vista d'emetre moneda per donar liquiditat. D'acord? Ara bé,
ens trobem un altre cas, que seria l'altre cas, en certa manera, extrem, que seria la possibilitat de que estiguessis dintre de la Unió Monetària i que la Unió Monetària, el Banc Central de la Unió Monetària, estigués actuant d'una manera similar, donant la liquiditat necessària, diguem-ne, per mantenir, diguem, l'endeutament del govern en aquest moment, que sembla que és el que és necessari per mantenir l'economia, etc, etc. És a dir, que en certa manera tens dos casos extrems. Un cas en el qual el tipus de canvi és variable, un altre cas en el qual estàs integrat a la Unió Monetària. Jo crec que el que ens ofereix una major garantia, però segurament és el segon, és a dir, el primer, un excés d'activitat per part del Banc Central pot provocar una depreciació important de la moneda i això pot tenir efectes inflacionaris, pot tenir efectes negatius, que per exemple, doncs, jo que sé, una part del deute de les empreses està denominat en una altra moneda i aquesta moneda s'aprecia. En canvi, dintre de la Unió Monetària, sabem que la Unió Monetària, per exemple, la Unió Monetària Europea té tota mena de problemes, que aquests problemes doncs, són producte de la seva pròpia dificultat de la negociació política que hi ha, etc, etc, però, per exemple, és notablement diferent la reacció del Banc Central Europeu any 2020 que la que va tenir a l'any 2010. És a dir, el Banc Central Europeu, des del 2010 fins al 2012, va estar una mica lligat de mans i peus davant del problema de la crisi financera i, en canvi, la reacció que ha tingut ara ha sigut molt diferent i segurament molt, molt, molt adequada per les dificultats que estem passant. Una economia que no estigués a la Unió Monetària, per exemple, i que tingués el tipus de canvi flexible, podria actuar d'una manera similar, però el risc que podria succeir és que el tipus de canvi es depreciés de manera ràpida. Tenim dues preguntes més. Tenim dues preguntes més, Xavier. Una d'en Josep Reiner, que diu, la pregunta no té res de veure amb el llibre, diu, però agrairia si em pots donar la teva opinió sobre per què no s'ha generat inflació en l'època, en aquesta època. I en segon lloc, la segona pregunta és que David Ros et felicita per la feina feta i diu, pel que fa a Catalunya, no he sentit ningú que proposi una moneda pròpia. Ni independentistes, ni les empreses catalanes, tampoc les multinacionals, ni la banca espanyola. Més aviat respon a proclames polítiques d'Espanya, el fet de que no es proposi una moneda pròpia per Catalunya. Diu, però no hi ha ningú que hagi manifestat l'interès de ser fora de l'euro. A les empreses espanyoles i a la banca espanyola no els interessa. Per mi, de facto, es donaria l'eurització de la moneda. Són dues preguntes, una sobre per què no s'ha generat inflació i l'altra per què no hi ha ningú que proposi realment que tinguem una moneda pròpia. Bueno, respecte de la inflació, és veritat que hi ha hagut un creixement de la base monetària impressionant, és a dir, si un mira el balanç dels bancs centrals, doncs bàsicament fan així, des de l'any, pràcticament des de l'any 2008, amb diferents episodis, però bàsicament hi ha hagut un creixement molt important dels actius monetaris, de la base monetària, però si un mira la quantitat de diners, la M3, per exemple, l'evolució és molt diferent. L'evolució és molt diferent. En certa manera estem en una situació de el que s'anomena la trampa de la liquiditat. No? Llavors, el que succeeix és que el Banc Central ha estat emetent grans quantitats de diners
la base monetària, el que s'anomena la base monetària, però això no s'ha transformat en quantitat de diners, el que seria l'efectiu en mans del públic més els dipòsits i altres actius monetaris. I, per tant, això és una de les possibles explicacions del fet que la política monetària tan agressiva que hem vist doncs no s'ha traduït en increments de la inflació. I això no ha succeït ni als Estats Units, ni està succeint al Japó, ni ha succeït a la zona euro, i en els tres llocs, diguem-ne els tres bancs centrals, per començar, doncs, el Japó i els Estats Units especialment, i potser el Banc Central fins recentment d'una manera més tímida, però han estat fent una política monetària notablement agressiva. Però, bueno, clar, si no hi ha inflació, doncs, en principi, això tampoc no és una dificultat per la política monetària i, per tant, doncs, segurament és el que continuarà succeint. I la segona... Bueno, és veritat. La proposta de que ningú proposa una moneda pròpia, pràcticament. No, això és veritat. És a dir, dintre del llibre això s'analitza com una possibilitat més, perquè és una de les possibilitats, diguem-ne, que evidentment, hipotèticament existeixen. En el llibre no es fa una avaluació de la viabilitat política de cada una de les propostes, és a dir, això es pot potser comentar en algun moment, però no s'entra directament, és a dir, no és tant una anàlisi politològica com una anàlisi de teoria econòmica. I és, de fet, és cert que jo personalment crec que, i jo crec que la major part dels economistes contemplen la creació d'una moneda que substituís l'euro en el cas català o que substituís la lliura esterlina en el cas escocès o que substituís el dòlar canadenc en el cas quebequès com una operació d'un risc econòmic i polític elevadíssim. És a dir, que difícilment s'acabaria produint. A no ser que hi hagués algun tipus de compromís institucional molt clar que permetés doncs, que aquesta moneda diguem-ne, nasqués amb condicions de credibilitat que la fessin acceptable. Però vull dir, la majoria de nosaltres preferiríem quedar-nos amb els euros que no acceptar una moneda de la qual no sabem gaire ni el pare ni la mare. No? Vull dir, és que és molt difícil, això. Ja. Gràcies, Xavier. Encara hi ha tres preguntes més i aquestes hauran de ser les darreres perquè, si no, se'ns allarga molt la sessió. Però totes tres em semblen interessants, tot i que la primera gairebé l'acabes de contestar, o l'hem fet abans de la teva resposta. És a dir, en la teva opinió, per una Catalunya independent, quina opció de la que has explicat, sigui l'euroïtzació o sigui la creació d'una moneda catalana pròpia, seria més viable per tal d'aconseguir a la llarga una posterior integració a la Unió Monetària Europea? Aquesta és una pregunta que jo penso que ja en part l'has contestat, però també m'agradaria que la repetissis. La segona pregunta és sobre el paper de la balança per compte corrent i la balança de pagaments. Diu en Marc Casanova, ens pregunta, en una situació d'euroització, si tenim aquí l'euro, la balança per compte corrent passaria a tenir encara més importància per a l'estabilitat macroeconòmica, oi? És una afirmació pregunta. Llavors diu, la base monetària dependria de la balança de pagaments. És així? Diu, en aquest sentit, és un avantatge que l'economia catalana sigui una economia exportadora? I aquí una altra coletilla és, quin paper tindria la política fiscal en una situació així? Gràcies d'entrada. És a dir, aquest és el paper de la balança per compte corrent i de la política fiscal. I l'última pregunta, diu, en el cas d'euroització, hi hauria perill de fuga de dipòsits cap a Espanya? S'entén des de Catalunya cap a Espanya?
Això ens ho pregunta la Carme Sassena. Diu, en cas afirmatiu de que hi hagués un parell de fuga de dipòsits, diu, això tindria alguna conseqüència sobre el funcionament del sistema de producció i de consum? Moltes gràcies. Sé que hi ha altres persones que volen fer-te preguntes, però donada l'hora crec que no és prudent que allarguem massa més la sessió. Moltes gràcies a tots i després de les teves respostes jo faré la cloenda. Molt bé, intentaré ser breu. Bé, la primera, en certa manera, és veritat que ja l'hem contestada, és a dir, clar, ni l'euroització ni la creació d'una moneda pròpia són òptimes des del punt de vista de la comparació que es pogués fer amb el manteniment de l'euro. És a dir, i segurament el millor seria la continuïtat de la situació. Aleshores, tot depèn molt de l'acord al qual s'arribés amb el Banc Central Europeu i amb la resta dels països. És a dir, clar, l'euroització seria el mateix amb un acord monetari amb el Banc Central Europeu? No. És a dir, un dels problemes de l'euroització és que no estàs dintre de les institucions europees, no tens accés a la liquiditat del Banc Central Europeu. Si d'alguna manera es pogués acordar que això fos possible, aleshores pràcticament és una situació en la qual formalment no estàs dintre de les institucions que governen la Unió Monetària Europea, però tens accés a la moneda, tens accés a la política monetària, tens accés a la major part dels serveis del Banc Central Europeu. La moneda pròpia, clar, la moneda pròpia seria una dificultat superior segurament a l'euroització, en el sentit de que bueno, s'hauria de fer també igualment creïble perquè, diguem-ne, mantingués el seu valor, no es depreciés de manera ràpida. Podríem escriure a la Constitució catalana que la moneda catalana mantindrà un tipus de canvi fix respecte de l'euro. Si això ho fes més creïble, doncs potser això seria suficient. No ho sabem, però potser això seria suficient. És a dir, tenim casos. Hi ha el cas de Dinamarca. Dinamarca és un país que ha tingut el tipus de canvi fix des de fa 38 anys. I això no li ha creat problemes greus des del punt de vista macroeconòmic. Com s'ho han fet? Bueno, bàsicament perquè hi ha una certa percepció dels mercats de que hi ha aquest compromís per part del país, d'aquesta política, i a més aquest compromís està recolzat per la reputació doncs, de 38 anys fent això i tenen les coses clares, és el que volen i per tant és el que van a fer. Els catalans haurien de donar la mateixa impressió perquè aquesta promesa, el tipus de canvi fix, no és altra cosa que una promesa que fas de que es mantindrà el valor de la paritat, doncs que això serem capaços de complir-ho. No sabem de quina és la millor manera de fer-ho. Sobre l'euroització i la balança per compte corrent. Bé, la balança, és important la balança per compte corrent, però, clar, el que determina la quantitat de diners és la balança de pagaments. És a dir, hi ha la balança, és a dir, tu podries tenir un dèficit per compte corrent, però si t'entrés capital, ja en tindries prou. Vull dir que, per exemple, en el cas dels països bàltics, doncs els països bàltics tenien un gran dèficit per compte corrent, diguem-ne, abans de la crisi financera, però tenien grans entrades de capital i, per tant, tenien un superàvit de la balança de pagaments i això és el que feia que els tipus d'interès eren baixos i per tant, anaven molt rebent. Clar, en aquest cas és més el dèficit o el superàvit de la balança de pagaments que el de per compte corrent.
La política fiscal, home, clar, la política fiscal afecta, per exemple, un dèficit important de fiscal, doncs afecta és necessitat de finançament i, per tant, en principi, afecta, dependria de si hi ha entrades suficients de capital com perquè et financin aquestes necessitats de finançament d'aquest dèficit de la política, en la política fiscal. Finalment, en el cas de la euroització, fuga de dipòsits, en principi no n'hi hauria d'haver. És a dir, l'economia catalana tindria com a moneda de curs legal l'euro. L'euro tindria el mateix valor. Quin és el problema? El problema que podria succeir seria, bàsicament, si algun banc tingués un problema, tingués necessitat de liquiditat i aleshores, en principi, tingués vetada aquesta liquiditat per part del Banc Central Europeu pel fet de que està dintre d'una economia que no pertany a la zona euro de forma formal. Aleshores, si aquesta possibilitat es veiés com una possibilitat més o menys real, aleshores, clar, això voldria dir que hi podria haver bancs que estarien en una dificultat i aleshores això podria provocar fugues dels dipositants. Les fugues de dipositants normalment succeeixen quan els dipositants perden la fe en una institució i normalment el mecanisme que permet solucionar-les és el fet que el Banc Central està disposat a donar liquiditat a aquesta institució per evitar qualsevol tipus de problema. D'acord? Per tant, en aquest cas, diguem-ne així, aquesta seria la possibilitat, hauries de tenir en compte que s'hauria de garantir que les institucions financeres catalanes d'alguna manera tinguessin accés a aquesta liquiditat per impedir aquest tipus de possibilitat. Li donarem la possibilitat, si em permet, Xavier, per acabar, una última pregunta que et fa en Josep Reiner sobre si pogués ser una pregunta més. Una eurització amb la signatura d'un pacte monetari amb el Banc Central Europeu, aquesta signatura, permetria salvar els problemes de la manca d'accés al prestamista de darrera instància? Clar, és que, de fet, tot és possible. És a dir, això al final és un acord polític. És a dir, aquesta possibilitat que s'apunta aquí seria pràcticament pertany a la Unió Monetària Europea sense tenir un seient per part del governador del Banc Central de Catalunya en la Junta de Governadors del Banc Central Europeu. Però pràcticament la resta ho tindries igual que els altres. Per tant, sí, podria ser una solució, lògicament, un pacte. De fet, és el que hi ha alguns han dit que seria la possible via de transició entre el moment en el qual no pertanys formalment a la Unió Monetària Europea i el moment en el qual, hipotèticament, et podries acabar integrant en aquesta Unió Monetària Europea. Bé, ha arribat l'hora de cloure l'acte. Et vull felicitar doblement. Per un costat, et vull felicitar, no sols agrair, felicitar perquè has demostrat i ens has instruït molt bé sobre les diferents alternatives, sobre les conseqüències de cada una d'aquestes alternatives a la política monetària d'una possible Catalunya independent. T'agraeixo molt l'anàlisi, que l'has explicat molt bé. La segona felicitació és perquè, si no estic equivocat, ara es compleix un any del teu nomenament com a director de l'Institut d'Estadística de Catalunya. I crec que durant aquest any has tingut molts èxits i, per tant, et vull felicitar perquè continuïs amb la feina que estàs fent en aquesta institució, que també és molt important pel nostre país. Amb això agraeixo a tu
en els assistents i en els tècnics de l'Institut d'Estudis Catalans que han fet possible aquesta, diguem-ne, transmissió, com li dèiem abans, eh? I us emplacem per una propera sessió, que no sabem quan serà, perquè amb les actuals condicions no podem pensar massa a llarg termini. Però sí que seguirem treballant per el que sempre estàs fent la Societat Catalana d'Economia. Moltes gràcies a tots i bona tarda.